Què farem? Lluitarem! Lluitarem! Així m'agrada. Seguiu, seguiu. Gent de Blanes també, el Sarmerón també està, no? Bueno, jo... Algú em va preguntar què era el 1 de maig i el primer que vaig pensar és el 1 de maig és festa. Però per què és festa? Doncs perquè celebrem que fa molts anys que hi ha molta gent que està lluitant per aconseguir unes millors condicions laborals. I això és la festa. És la festa dels treballadors i treballadores, és la festa dels drets laborals, és la festa de la lluita de classes. Un any més estem aquí aquest 1 de maig pels drets socials i els drets laborals dels treballadors i les treballadores. Som Lluita Girona.